La celebració del 9 d'octubre va arrencar ahir amb un dels actes més importants de la Comunitat Valenciana. L'Ajuntament de Paterna va celebrar el tradicional ple institucional que reunís autoritats i representants de la localitat. Tot amb un mateix fi, entregar les màximes distincions de la vila a alguns dels seus habitants exemplars. Enguany, els premis han anat directes al mort Diego Ramón Verdú, president del Paterna Club de Futbol durant més de 30 anys, i per a Salvador López Marfe, versador local i gran defensor de l'ús de la llengua valenciana. El fill de Diego Ramón Verdú va ser l'encarregat d'arreplegar la insígnia d'or de la vila i el diploma que ho acredita en representació de tota la família. Un moment carregat de gran emoció que recorda el gran treball d'una persona que va ascendir a tercera divisió a l'equip i que sempre ha reunit valors com el de la superació i l'esforç. Pues la verdad que es un orgullo que un pueblo de tantos habitantes como Paterna pues se le otorguen, aunque sea a título póstumo, a tu padre, pues es un orgullo. Y bueno, nos hubiera gustado que hubiera sido un poco antes, no ha podido ser, pero bueno, desde aquí dar las gracias a todos los partidos políticos, al alcalde, y nada, estamos súper orgullosos de este premio. Després va ser el moment de Salvador López Marfe, qui des de 1992 ha exercit com a versador en la localitat. Un afany que ho lligarà tota la vida a la tradició, festa i defensa de la llengua valenciana. Un vers vull anar a fer per donar-vos gràcies a tots i en un llenguatge molt sincer dir-vos que estic de cor orgullós d'haver nascut paterner. Per a finalitzar, el recentment designat alcalde de Paterna, Juan Antonio Sagredo, va tancar la gala amb unes emotives paraules. Evidentment és un orgull presidir un ple com aquest perquè commemorem el dia de tots els valencians i les valencianes i a més avui ha sigut un dia molt emotiu perquè un dels guardonats ha sigut a títol pòstum i sí que és de veres que fa poquet que ens ha deixat i per tant, a més de l'emoció de disfrutar d'un dia de València, també ha sigut emotiu en quant al tema personal. Per tant, donar l'enhorabona als dos guardonats, que ha sigut Diego Ramón i al mèrit lingüístic Boro de Paterna, i molt orgullosos des de Paterna per els dos. En el seu discurs va fer al·lusió al nostre Estatut d'Autonomia, va recordar la importància dels ajuntaments com a peces claus per a la identitat autonòmica i va ressaltar la labor social dels dos premiats.